hurry, we are late. Come on, come in and sit down. Be careful, right? The class just started. Ostres, no me n'he recordat. Jope, ja fa dues setmanes. Ja, ho sento molt, noia. Vull començar a parlar de fraccions, eh? No. Ja veureu. Què de nou? 5 a 1. Mare meva. Vosaltres dos, intenteu atendre una miqueta. Què diu? Si més és molt bo. No, és dolent. Mare meva. Vinga, va, Isaac, surt a la pissarra i digue'l tu i fes-ho tu, que veig que no t'interessa el que vaig a dir. Vinga. Home, si estaves parlant fins ara, no? Sí, ho sabies fer? No m'ha de temps d'explicar. Has passat de mi. Seu, si vols. No vols seure, eh? Ah, molt bé. Doncs Jussu, explica-li tu. Va, tant que parlaves tu també. Va, explica-ho. Vinga. Profe, aquestes fraccions és molt fàcil. Ah, vinga, va. Els teus companys estan esperant que t'expliquis. 3, 10. Va, mireu, no en teniu ni idea els dos, així que aneu fora i penseu a veure el que heu fet, si està ben fet o no. Però, profe, per què? Bueno, doncs pues per què? Doncs per aquí xerrareu de les vostres coses. Ei, vosaltres dos, on aneu? Al pati. Com que al pati? Us ha sentit bé el que ha passat a classe? No. Ah, i doncs què vau dir? Perdó, professor, no vol dir una cosa. Sí, us ha sentit bé parlar de futbol a la classe? No. Quan els vostres companys volien atendre. Sí, és exacte. Vale. És que el partit vaig fer molt bé, així que m'heu de dir ara. Perdó, no m'heu de dir una cosa. Pots fer una cosa, aneu al pati, carregueu les piles per les properes classes i parleu de futbol tot el que dic que parlar i a classe teniu, d'acord? Fins ara. Estrella, m'ha passat un problema amb l'Andrea i amb la Natàlia i no sé com solucionar-ho. D'acord, jo t'ajudo. Vosaltres i la Brenda teniu que solucionar el problema d'abans. No tenim res que solucionar amb ella. Pues no solucionar, vulgueu o no. D'acord. Qui comença? No sé tu mateix. Bé, doncs que ho sento, perquè s'ha dit que m'ha anat al lavabo i doncs m'he posat sempre un poquet. Vale, sempre s'estades. Que demoni està parlant. Vale! Bé, alumnes, anem a cantar. D'acord! Només la tornada. Un, dos, tres.
també m'avorreixo. Ei, silence, please. Ok, teacher. Dinou. Què dius? Pues perquè tenies... Pues dinou, què has fet com deu? Tenies deu, a veure. Però què dius? Tenies deu. Tranquil·lament. Vinga, va, explico-me què és el que ha passat. Per què discutíeu? Perquè jo tenia 9 i ella tenia 14. I havia fet un punt i tenia 15. I diu que té 20 i que ha guanyat. És un mentider. Per què menteix? A veure, què és el que ha passat, Inja? M'explica-ho tu. Pues res, que ja havia fet 19 punts i la segona havia fet 20. Però és que ell no ho vol admetre, pues perquè no sap perdre. Però sento-me, no et puc ajudar. Això realment, ja? No, és mentida. És veritat. Què ha passat? Vale, he fet trampes. Com que he fet trampes, em jugaré més amb tu. Ho sento. Va, doneu-vos la mà. Vinga, va.